52 edició de la Fira del Llibre de València i presentem a Albert Toldrà. Albert, que ha vingut a portar-nos l'última novetat per la Reixeta, Sol·licitació sexual de confessió davant la Inquisició de València 1651-1819, que ha estat publicat per el Servei de Publicacions de la Universitat de València. Albert, benvingut per la Reixeta. A més, en una portada molt provocadora. Sí, això ha sigut, sembla que a la gent li crida molt l'atenció. És una pintura d'època, és del segle XVIII, i es correspon perfectament al contingut del llibre. No és una cosa fora de context. No és fora de context. La mare que tu sí que estudies la Inquisició a València, però sí que és una pintura que es troba a Viena. Sí, exactament. Què trobem dins dels budells del llibre? Perquè tu has estudiat els sol·licitadors i els processats, inclús o denunciats del Sant Ofici a València, en el tema de sol·licitacions i en el tema sexual. Però què trobem exactament dins dels budells de Per la Reixeta? Bé, és un estudi. La sol·licitació és l'abús que fan els retors que aprofiten la confessió per a abusar sexualment de les penitents. Aleshores, això es considera un ús herètic d'un sagrament i, per tant, entra dins de la competència de la jurisdicció de la Inquisició. Per a la Inquisició això és una forma de tindre a tots els sacerdots sota la seva bota i de fer una intromissió, d'arrabassar poder als bisbes i abats. El llibre s'estudien, són molts casos de sol·licitació, que hi ha quasi 100 processos, i s'estudien les formes en què aquests sacerdots utilitzen la confessió per a abusar, per a obtenir els seus desitjos sexuals. En la segona part s'estudia el procés jurídic, com són denunciats aquests sacerdots i com són jutjats i condemnats. I en la tercera hi ha un estudi sobre les víctimes, que són les dones que pateixen la sol·licitació, i els sacerdots. I com ho fan? Perquè hi ha banda, i sobretot el tema més dificultós, com fer en cas a una persona que havia patit aquesta sol·licitació li feia cas el Sant Ofici, que és una cosa que consta de pensar, no? Clar, un dels grans problemes, o diguem, els processos que ens han arribat és la punta de l'iceberg d'una realitat social molt més massiva. Perquè cal pensar, en aquella època la majoria de les dones no sabien escriure. Accedir a fer una denúncia escrita al Sant Ofici. Al Sant Ofici, exactament, que estava en la ciutat de València. Per una dona del medi rural, per exemple, era pràcticament impossible o molt difícil. D'altra banda, també la por. La por es detecta molt en les declaracions de les dones que han patit sol·licitació, perquè elles, a banda de patir una violència, si volen denunciar-la, s'estan jugant el prestigi, la venjança del sacerdot, dels familiars del sacerdot, de la seva pròpia família, del seu propi pare, de marit. És una situació molt, molt complicada i molt problemàtica per a les dones. I evidentment només eixien els casos de dones, de sodomia, però els casos de sodomia no apareixien. Sí, hi ha algun. El que passa és que, clar, diguem, en l'homosexualitat els religiosos no tenen problema, els homes religiosos, perquè ja en els seus propis àmbits, en un convent masculí, en un seminari, vull dir, ja es poden buscar la vida. Diguem que el confessionari és la finestra d'accés, sobretot per al monjo religiós, a la dona. És l'única via, pràcticament, d'accés. Però no està molt segregada sexualment, la de l'antic règim. Llavors, homes i dones viuen molt segregats. I això, el cas, sí que n'hi ha algun cas de sol·licitador homosexual, però diguem que és quasi anecdòtic, perquè, diguem, no necessiten acudir a la confessió per accedir a un altre home, ho tenen molt més fàcil. Dones, també monges o monges? Moltes monges. La dona sol·licitada és qualsevol tipus de dona, casades, solteres, vídues i moltes monges. Tinguem en compte també que el monacat femení antigament no era una cosa vocacional, moltes vegades. Moltes dones estaven tancades al convent, en un convent de clausura, sense tindre realment una vocació religiosa o una formació religiosa.
I, era un, i en un context tan claustrofòbic, el confessor era l'únic, ja no sols l'únic home disponible, també l'únic contacte amb l'exterior. I també un pare espiritual amb una autoritat important, vull dir que era una persona molt, molt poderosa dins del convent, tenia molt de prestigi. I són molt abundants a tots els nivells, des d'una simple amistat afectiva... O amistat espiritual, que es diria. Allà a l'altre extrem, no? Hi ha una relació sexual. Però dones valentes d'enfrontar-se i anar a arribar al Sant Ofici i denunciar. Algunes molt valentes. Hi ha alguns testimonis realment admirables de dones que s'estan enfrontant i estan afrontant perills per a que es faci justícia, per obtenir una justícia. Perquè nosaltres, clar, tenim una visió molt negativa de la Inquisició, amb motiu. Però en aquest cas, de vegades, la Inquisició està fent una justícia a dones que han patit una violència, que avui diríem una violència de gènere. Que avui no passa, per exemple, perquè hi ha casos en l'Església que no passa, i ho tenim ahir, que se tira a terra. Que no m'anava a dir que del segle XVII al segle XIX la Inquisició sí que treia cara o feia muscle per les dones afectades per la sol·licitació sexual. Sí, a més era una institució molt temuda, la Inquisició, tant per víctimes com per sacerdots. De fet, un sacerdot quan declara, quan és jutjat, diu que és tal el pànic que tinc a la Inquisició que si la mateixa por li tinguera Déu no hauria pecat mai. Me ve a la memòria, encara que sigui d'en època, però me ve a la memòria la regenta, que en certa mesura és el mateix. Era don Fermín de Paz, a l'Anna Oceres li feia sol·licitació sexual. Encara que ja no s'enterava o no volia enterar. Sí, sí, ha sigut una realitat molt, molt freqüent i molt, ja dic, massiva. El que passa és que només una petita part d'aquesta realitat ha arribat a escriure's com a part de processos que és els testimonis que tenim escrits avui que podem reconstruir aquesta història. Estos testimonis tots són de sol·licitació sexual o hi ha també alguna història d'amor darrere? N'hi ha de tot, hi ha de tot. Hi ha des de la violència brutal a les històries d'amor. Hi ha tot el ventall de possibilitats. Normalment ja la sol·licitació és un abús. És un abús en què no estem parlant de dues persones en igualtat de condicions. Hi ha una persona poderosa, amb impunitat, i una persona dèbil i vulnerable. Te dona l'absolució, depèn. Perdona els pecats. De fet, el fet de perdonar els pecats després d'haver pecat sexualment, per als inquisidors encara és més greu que la transgressió del celibat, perquè és un ús herètic de la confessió. El fet d'absoldre un pecat que tu acabes de fer, el confessor no pot fer això i ho sap. Aleshores, encara això és més greu que el propi pecat. Atén-me, i un títol espectacular per la reixeta. Sí, crec que és prou descriptiu perquè sempre són realitats, són discursos i descripcions que passen sempre a través de la reixeta del confessionari. És una sexualitat molt morbosa perquè és molt, molt voyeur, no? molt verbalitzada i molt vista. També hi ha sexualitat real, però és una sexualitat molt morbosa des del nostre punt de vista actual. Albert Oldrà i Vilardell, per la reixeta, sol·licitació sexual en confessió davant la Inquisició de València, 1651-1819. Un plaer haver parlat amb tu, portar aquests casos i parlar de la Inquisició i d'aquests aspectes tan desconeguts del Tribunal de la Inquisició a la ciutat de València. Un llibre publicat per la Universitat de València, molt d'èxit i que signes molt en esta fira del llibre. Cridaner, el llibre ho és. Moltes gràcies.